Disculpar en Ramon i la Maria, que per motius laborals no poden ser avui aquí. Com bé vaig comentar la setmana passada, que vam fer un ple també per aquesta modificació de crèdit que vam demanar, i com bé vaig ja anunciar la setmana passada, avui havia de passar aquest segon punt que passarem, que és la modificació del pla de sanejament, i per tant havia de fer aquest extraordinari una mica vinculat als serveis tècnics d'intervenció que ens comentaven que el més àgil possible per poder tancar aquest any 2024. No abans, que també ho vaig anunciar la setmana passada, hi ha aquest expedient del punt número 1, el 176/2024, modificació puntual del planejament en l'antiga fàbrica Bisbe. Aquest simplement el que es va fer és, com bé sabeu, estar en exposició pública, si no vaig dir un penjaume de 30 dies. Ha acabat l'exposició pública, el que es fa és passar-lo per ple, aquesta modificació puntual per poder-lo enviar a l'urbanisme, i per tant el que fem ara és passar-lo per ple. Com bé vaig anunciar, n'havien de passar 2 més, cosa que no han arribat a temps, per tant, com que no havien complert encara els dies, aquests altres 2 haurem de passar a un altre ple, que són els del Banc de Sant Pere i el del Camp de la Vila, que són els 2 que ens quedaran pendents, perquè també un que ja abans l'han retornat d'urbanisme, que és el pla parcial del Banc de Sant Pere, que ja està aprovat per urbanisme, i l'altre, que és el Camp de la Vila, que s'ha d'enviar a urbanisme. Són així. No sé si Xavi hi ha alguna cosa. Aviam, nosaltres comencem aquest ple demanant una nova petició. L'any passat en vàrem fer una, que és que el pla de pressupostos es traslladés a horari troncal, perfecte, i avui és el tercer ple que no hem tingut junta de portaveus. Llavors, clar, no entrem en la dinàmica de fer plens a les 8 del matí, no sembla correcte, però veiem que comencem a notar que fem plens com aquell que fa xurros, i creiem que no és la forma més indicada per donar força al que és la sala de ple. En el sentit que, clar, avui hem de votar 2 punts, que a priori semblen 2 punts quantitativament, són 2, per tant poden ser coses senzilles, però realment aquests punts, si els analitzem a profunditat, són molt importants pel devenir del poble. Llavors, clar, si no hi ha junta de portaveus, que desconeixem si és obligatori que hi sigui o no hi sigui, avui nosaltres hem de votar tota una sèrie de coses que tenim molts dubtes. I per tant, abans de decidir el sentit del vot, doncs com aquell que diu, hem de fer servir el ple per fer com una espècie de junta de portaveus improvisada, d'acord? Perquè és que si no, no tenim suficients elements per poder votar amb consciència, tot i que evidentment els nostres vots pinten molt poc, és evident, com a acte de responsabilitat creiem que hem de saber ben bé què estem votant. Per tant, el primer prec aquest matí seria si podem recuperar les juntes de portaveus d'alguna manera, perquè portem 3 plens seguits que no n'hi ha hagut. I bé, llavors arribem aquí segurament amb molta menys informació, molt poc treballat el tema, no per res, perquè lògicament el nostre equip de govern, doncs el dia a dia la dinàmica nostra és molt diferent. Al marge d'això, ja entrant en el punt en concret, hem fet tot el treball que hem pogut, sense tenir la junta de portaveus, per analitzar aquesta modificació de pla urbanístic, què significa i què serà per Camprodon. Intentarem, no sé com ho vols fer, però intentarem explicar el que nosaltres hem vist, amb els expedients, analitzant tota la paperassa, i ens podeu dir, alcalde, si és així o no és així. Perquè al cap i a la fi, aquí el que estem definint és com quedarà l'antiga fàbrica de Tesvirba, tot aquell edifici. Jo penso que no és un punt menor, en el sentit que sabem la transcendència que ha tingut el Montbirba a Camprodon, aquest edifici en el seu moment, un edifici que és nivell històric, és un BCIL, per tant no és menor saber què es farà en aquest edifici. Entenem que va haver una aprovació inicial, crec que el mes de juliol, ha estat exposició pública, entenem que no hi ha hagut cap al·legació i ara passem a l'exposició definitiva. I ara entrem en el que nosaltres hem vist que suposa aquest canvi de planejament urbanístic. Entenem que aquesta és una zona que amb el pla general vigent és una zona industrial.
I l'objectiu d'aquesta proposta que hem vist és traspassar aquesta zona industrial o zona residencial. La presentació del projecte s'exposa molt bé en el sentit que intenta encabir-la que tot i ser una zona d'habitatge o la zona on està preservarà el tipus d'habitatge, preservarà habitatges d'aquests més apartats del que és la carretera en el sentit que estem a zona més distant, preservarà tota la flora que hi pugui haver en el jardí, perquè hi ha un informe mediambiental que explica diferents tipologies d'arbres que hi ha, que està molt bé per aquesta parcel·la, però segurament que això es podria fer a totes les parcel·les o gran part del Medistany, perquè al final el Medistany, si és ric, la seva presència, en part, és per la flora que té. A partir d'aquí creiem, i ja us dic, això és el que nosaltres hem averiguat, el titular trist, perquè ja us dic, tenim molts dubtes, perquè hi ha coses a favor i coses en contra. És que aquest Ajuntament permet que l'antiga fàbrica de Batres Viure acabi sent, o s'hi acabin fent 50 habitatges nous. Aquest podria ser un titular dolent. Segurament que hi ha gent que està a favor i hi ha gent que està en contra, però un edifici modernista amb la història que té, arribar a aquest punt, ostres, pot ser xocant. Xocant perquè ara mateix estem tots d'acord que tenim un problema greu, gravíssim amb l'habitatge. I si la manera de lluitar contra aquest problema és fer 50 habitatges nous, segurament que això és, com a mínim, dubtós. Altra banda és que, clar, l'Ajuntament segurament té el marge que té, perquè al final és una propietat privada i per tant això no és de l'Ajuntament. Però sí que quan assumim el repte de fer una modificació puntual del pla urbanístic, l'Ajuntament entenc que promou aquesta iniciativa pública de fer aquest canvi de planejament urbanístic. I a partir d'aquí ens genera dubtes. Després, creiem, o hem vist, que no només es manté aquest edifici, perquè entenem que l'edifici, l'estructura externa es mantindrà i es faran habitatges a dins. Hi ha un canvi de densitat d'habitatges, en el sentit que aquest edifici ha de ser unifamiliar i per tant si el passem a ser plurifamiliar és la manera de dir que en aquest edifici s'hi podran fer diferents estances o diferents habitatges individuals per poder anar. A més, creiem que en part del jardí s'hi fa un nou edifici de les mateixes característiques. Tot això genera que tindrem, sembla ser una proposta entre 50 i 55 habitatges nous a Camprodon per vendre. En els motius o els objectius que planteja el pla, que modificació de pla, parla de necessitat d'habitatges per Camprodon. Segurament que la part privada ho té que defensar així. És relatiu. Segurament que també hi ha una altra part, la part privada diu que aquesta és la manera, que així tindrem l'entorn ben cuidat, quedarà ben arreglat, tindrem habitatges, tindrem un entorn que en canvi ara aquesta forma, tal com està aquest immoble, com que és unifamiliar, costa molt de mantenir, per tant ens dona certa dificultat a mantenir-la. Però bé, al final, quan un és propietari i és propietat privada, pel bo i pel dolent. Quan traslladem això a fer aquesta operació, no ens enganyem, és una operació immobiliària de promoció de qualsevol immoble de Camprodon, que per tant aquí correm el risc d'entrar al mercat, entrar a un tema especulatiu i per tant aquests 50 habitatges, que no he vist per enlloc que hi hagi res d'habitatge de protecció oficial, per tant són habitatges al mercat, doncs bé, 50 habitatges a un valor de mercat que podríem valorar a 300.000 euros tranquil·lament, estem parlant d'una operació immobiliària de 15 milions d'euros. Poca broma. Bé, això és una mica el que hem vist. Per altra banda, com tota operació immobiliària o com tota modificació de pla urbanístic, teòricament han d'haver unes concessions, unes cessions cap a l'Ajuntament. I aquí entenc que hi ha potser l'altra part de la balança. I aquí tenim diferents dubtes. Per tant, o com a mínim les conclusions que hem arribat no les tenim clares. Sembla que, al igual que he dit, que es fan dos edificis,
sembla que la part de darrere es fa un jardí, es conserva un jardí o s'habilita un jardí amb uns boixos, amb un laberint, molt correcte. Ens ha semblat com si aquest laberint passés a ser públic, amb unes limitacions, no sé si és així, si serà públic, serà privat, i si és públic entenem que passarà a ser de Camprodon, i per tant potser aquí el bo és que sigui públic, el dolent és que poder se'ns generarà un manteniment que ens haurem de fer càrrec a l'Ajuntament de Camprodon, que tal com estan les arques actualment a l'Ajuntament de Camprodon, ja en parlarem en el següent punt, no sé fins a quin punt compensa tenir un jardí nou, però si a més ens puja la quota de manteniment, bé, un altre cop tornem a tenir per una banda una cosa bona i per l'altra no sabem si és tan bona. Anant analitzant l'expedient, creiem que s'ha de fer un vial o un carrer que connecta, no ja us dic, després que cal em dius que estem encertats o no, com un vial que connecta des del carrer Ferrer Bàrbara fins al carrer Nou o al carrer del Noc, perquè el pla urbanístic ja el marcava, a més hi ha com una semi-rotonda, no sé si això també dins aquest projecte es fa i queda lligat així. I després creiem que quan hi ha un pla urbanístic o un canvi de zona industrial a zona d'habitatge i a més una ampliació de metratges, s'ha de cedir una part en metres per l'Ajuntament, que pot ser en terrenys o pot ser en diner. Aquí m'ha semblat, o ens ha semblat, que en diferents punts s'arriba a un import gairebé dels 400.000 euros. No sé si això és així o no és així, i no sé si això vol dir que a canvi de tota aquesta operació de rehabilitació de camp d'herba, d'immobiliària, del que sigui, l'Ajuntament en treu un jardí públic, la construcció d'aquest vial i 400.000 euros. No sabem si això és així o no és així. Per què? Perquè entenem que si això és així o no és així, amb tot el que hem explicat, que entenem que hi ha coses a favor i hi ha coses en contra, lògicament, amb planificació, la veritat és que el sentit del nostre vot és com a mínim dubtós i ja tenim molts dubtes de què hem de votar. Però bé, ja hi arribarem a votar. Ens agradaria potser aprofitar realment tot aquest planejament, entrem en més detalls, o com a mínim confirmar o negar el que hem dit, realment què acabarà passant amb la parcel·la de l'antiga fàbrica de Galetes Viró. Això és un tema que entenem que es podria haver fet en junta de portaveus, si no ho fem aquí, però bé, entenem que tenir tots aquests detalls, al marge de que nosaltres puguem votar o no, que ja us he dit que no tenen mínim recorregut als nostres vots, però penso que sí que és important que la ciutadania pugui saber una mica què s'hi fa. Perdó, entenc que un cop fent aquesta aprovació definitiva, això passa a la Comissió d'Urbanisme i que per tant aquí una pregunta que sí que us fem és que a nivell temporal, perquè això torni aprovat a la Comissió d'Urbanisme, primera, si hi ha possibilitat que sigui aprovat, entenem que si s'ha treballat bé i l'arquitecte ha fet la seva feina, creiem que sí, i més o menys temporal, quan tarden, més o menys a resoldre. S'ha explicat que hi havia casos que ja es havien resolt, per tant, bé, una mica, ja ho sé que segurament és difícil de saber això, però crec que l'alcalde formes part de membre de la Comissió d'Urbanisme, per tant, igual coneixes una mica la dinàmica de treball interna i podem saber una mica més o menys quin temps tarda. Doncs bé, una mica plantejat tot això, és a dir, el que faríem en una junta de portaveus, ens agradaria saber de tot el que hem dit, si és cert, no és cert, si és així, no és així, i a partir d'aquí permetre'ns valorar en conseqüència i llavors determinar el vot que farem. Merci. Aquest punt, com bé deia, aquest punt ja va passar al Budó, per tant ja es va explicar en una junta de portaveus, ja es va explicar tota la modificació, ja es va explicar tot, per tant avui no estem fent res nou, ni estem canviant documents, ni estem fent res, per tant trobo una tonteria tornar-nos a reunir per al mateix punt amb les mateixes preguntes que es van fer abans del mes del juliol, perquè el mes de juliol es van fer aquestes mateixes preguntes que has fet avui, es van fer en junta de portaveus, es van resoldre totes, es van contestar totes i avui no tinc cap tipus de problema en tornar-les a contestar, però evidentment tornar a fer una junta de portaveus per parlar del mateix punt amb les mateixes preguntes crec que és una mica una cosa que no pertoca. Simplement el que s'ha fet és ha estat 30 dies exposat al públic perquè la gent del poble pogués fer les seves al·legacions, no hi ha hagut cap al·legació, en el moment que no hi ha cap al·legació s'envia l'urbanisme, això el primer. El segon, això és un tema privat i no és un tema públic i no ho fomenta, com has dit en un dels teus d'això, no ho promou l'Ajuntament no promou res. L'Ajuntament simplement tramita un expedient que ens envia un privat
que fa una proposta cap a l'Ajuntament, que és la que tu bé has dit, una proposta que ells creuen que és la més adient per l'Ajuntament i serà la Comissió d'Urbanisme de Catalunya, en aquest cas la de Girona, perquè no haurà d'anar a la de Catalunya, sinó la de Girona, qui decidirà si el document que han presentat és correcte o no és correcte. I a partir d'aquí, decidint si és correcte o no és correcte, vindran els tempos de tot això. Per què vindran els tempos? Perquè si ells no veuen el document correcte, això es pot allargar, com per exemple Mas Ventós, 15 anys, per tant, al cap de 15 anys es va aprovar Mas Ventós, va trigar 15 anys, o pot ser un tema com pot ser el pla parcial del Banc de Sant Pere, que també us vaig parlar la setmana passada, que també ha passat 2 vegades per ple, que s'ha explicat 2 vegades i que s'ha aprovat i ha trigat un any aproximadament, i tot depèn d'aquest tema, de les al·legacions, que com tu ja has dit, són aquestes. I quin és el tema de la fàbrica Vigalafa? En aquest cas, la propietat privada de Bilba, com tu bé deies, té una part que és residencial, una part que és habitatge i una part que és industrial. La part que és industrial és un becil, aquest becil el que fan és, el becil, com bé sabeu, no es pot modificar façanes, no es poden modificar estructures, per tant no es pot tocar, i l'únic que demanen és passar d'industrial a habitatge. Com farà l'habitatge dins la fàbrica? Encara no ha arribat a aquest punt. Si hi haurà 50 pisos o no hi haurà 50 pisos, això encara no està tancat, perquè és un tema que ja es veurà, depèn del que decideixi fer, en aquest cas, la propietat privada, perquè la propietat privada pot decidir fer aquest canvi d'usos i vendre-ho i que allà s'hi facin cases adossades, o pot s'hi poden fer pisos, però passa simplement el que s'està fent avui és passar d'industrial a plurifamiliar. Només s'està fent això i, evidentment, exhaurint tot el sostre, que això no vol dir que es construeixi tot el sostre, però, evidentment, quan es fa una modificació d'aquest tipus, com bé sabeu, el que es fa és exhaurir tot el sostre, perquè així ja queda d'això, amb un tema amb una premissa molt important, que és que el jardí no es pot tocar. Per això, com bé deies, el jardí de Can Birba o qualsevol dels jardins de Maristany estan catalogats i per tant no es poden tocar, en la seva gran majoria. I per tant, i com bé sabeu, també va passar això a Can Cabot, si us recordeu, en el seu moment quan es va parlar de fer un pàrquing per 30 cotxes, que la Comissió d'Urbanisme va prohibir fer un pàrquing de 30 cotxes i va demanar una compensació econòmica. Com bé deies, la propietat el que ens ha traslladat i el que ens ha dit és el jardí dels americans, com es coneix dins la fàbrica Birba, fa molts anys que estem aquí visquent a Camprodon, coneixem perfectament, que és aquest laberint de boixos que hi ha per la part del carrer Nou, que és un jardí amb tot de pedra, de llosa, amb una sèrie d'encants especials. Aquest jardí passaria a ser titularitat municipal, aquesta és la proposta que ens fan, i a més, com que amb això no compleixen el 30% d'aprofitament mig, que és el que ens han de seguir per una llei urbanística, no per una voluntat, sinó per una llei urbanística, ells fan una estimativa del preu que ens haurien de pagar. Aquest preu no vol dir que sigui el real, sinó que és el que proposa la propietat, evidentment cadascú mira els seus interessos, i a partir d'aquí tant l'Ajuntament en el seu moment quan pertoqui com la Comissió d'Urbanisme serà qui prendrà la decisió si això és correcte o no és correcte. I a partir d'aquí hi haurà d'haver, quan torni d'Urbanisme, una aprovació inicial i després l'aprovació definitiva. Tots aquests passos encara no s'han realitzat perquè tot just estem en una fase inicial, que ha estat aquesta exposició pública i ara s'envia urbanisme. Vull dir que això, com bé deia, es pot allargar un any, 2 anys, 10 anys o 15 anys. Tot depèn molt de si realment el document té una solidesa tècnica prou potent, cosa que l'Ajuntament no posa en valoració, simplement mira que es compleixi els requisits, que és el que fa els serveis tècnics de la casa, mira que es compleixin els requisits, i si els requisits es compleixen, el que es fa com qualsevol altre, això és enviar l'urbanisme i l'urbanisme és qui decidirà si aquesta proposta és correcta o no és correcta. Tot això basat en què darrere d'aquesta proposta hi ha una sèrie de documents que la Comissió d'Urbanisme haurà de fer, com són els documents mediambientals, els documents de l'ACA, els documents de carreteres, perquè allà té afectació de tot tipus, la fàbrica Birba, perquè té la carretera pel costat del darrere, té afectació mediambiental, té totes les afectacions possibles, per tant hi haurà d'haver informes de tots els sectors que hi siguin implicats. Fins que això no es produeixi, aquest document no tornarà a l'Ajuntament. Per tant, això ja veurem quan s'allarga, això depèn de masses factors per ara poder dir si d'aquí 3 mesos el tornarem a aprovar o ens el suspendran. Evidentment hi ha moltes figures urbanístiques, si suspenen aquest expedient vol dir que la propietat ha de tornar a començar de zero
i vol dir que ha de tornar a fer una proposta nova i totalment diferent. Pot ser que s'aprovi en condicions o pot ser que s'aprovi i s'ha acabat. Per tant, estem en aquesta fase inicial. Ells, evidentment, com us podeu imaginar, i ho entenc com a propietat privada, i ni m'hi poso ni en condiciono, ells el que fan és anar màxims, evidentment, anar màxims cap a la propietat i anar mínims cap a l'Ajuntament, i a partir d'aquí l'urbanisme serà qui prendrà la decisió final. Per tant, estem en aquest moment molt inicial, però sí que és veritat que l'Ajuntament no es posa mai, i ja ho sabeu, i així s'ha fet, i així es seguirà fent amb el que pugui decidir una propietat privada, perquè realment si no és que l'Ajuntament pogués fer l'esforç, com bé sabeu que és inviable, a més amb els preus que es mouen mateix al mercat de Camprodon, voler adquirir aquest immoble, per la resta no tenim res a apel·lar amb els temes urbanístics. Si algú vol fer una divisió horitzontal d'un bloc, nosaltres simplement ho tramitem i s'ha acabat. Si volen fer una modificació de control de normes és el mateix, i per tant tot això és així. I pel que fa al tema dels jardins dels americans i el carrer, com bé dius, en el moment que hi ha un canvi, unes obres, un d'això, en qualsevol de les propietats en què estan afectades pel planejament general, automàticament el carrer, com bé dius tu, aquest carrer que anirà des del carrer Nou, des de l'últim edifici o el primer edifici d'habitatges del carrer Nou fins al garatge que hi ha, o el paquet de garatges que hi ha allà, aquest carrer està en obligació d'entregar a l'Ajuntament perquè fan una modificació i per tant és obligatori per planejament general que ens segueixin aquest carrer. Per tant, aquesta part des del carrer Nou al carrer Avinguda Maristany és d'obligatori compliment que ens el donin a l'Ajuntament. Per tant, aquest sí que, com bé deies, ha de passar a la titularitat municipal. I el dels jardins és la proposta que fan, que no vol dir que sigui la que s'accepti. Per tant, ara estarem pendents de què passa l'urbanisme. Quan es va fer l'aprovació inicial sí que en vam parlar a Junta de Portaveus, però per diferents motius jo penso que no es va entrar en tanta profunditat, ja dic, per part nostra. Possiblement no vam tenir temps de mirar-nos-ho tan bé o estàvem amb un ple amb altres punts i vam arribar a algunes conclusions que, evidentment, com bé aquí hem exposat, la propietat, al final és propietat privada i la capacitat que té l'Ajuntament d'entrar i incidir és limitada, segurament. Se m'escapa si l'Ajuntament es podria negar a fer aquest traspàs de zona industrial a zona d'habitatges, no ho sé, la veritat és que no hi entraré, no ho sé, i entenc que hi ha la limitació de la propietat privada. El tema dels 50 habitatges, hem dit 50 habitatges perquè ho posa en el projecte, no ens ho inventem ni res, no. Projecte. Ja t'ho dic que van màxims, o sigui... Posa 55 com a màxims, després fa una rebaixa 50, bé, jo penso que ningú se li escapa, si ets una propietat privada, planteges un canvi de zona industrial a zona d'habitatge, fas un canvi d'habitatge unifamiliar a polifamiliar, entenc que l'objectiu que hi ha al darrere que era clar, si seran 50, seran 47 o seran 45, no ho sé, però de la sensació que 8 no seran. No, el tema és molt clar què estan fent. Hi ha una clau urbanística en aquest punt del planejament general, una clau que és la que proposen ells, i aquesta clau et diu el sostre màxim que pots ocupar per parcel·la, per la parcel·la de vila. I el sostre màxim que pots ocupar són aquests 55 pisos que dius tu, però això no vol dir que ara l'urbanisme, ho dic així literal, però encara l'urbanisme passi les figures. Primer passi les figures, que ells han anat amb la clau urbanística que hi ha a exhaurir tot el sostre possible i disponible dins la parcel·la. A partir d'aquí l'urbanisme és qui decidirà si els hi permet exhaurir tot el sostre. I ja us ho dic, venim d'un precedent, que era el de Can Cabot, en el qual pactat amb l'Ajuntament es va decidir que hi hagués un pàrquing perquè creiem que era una cosa molt necessària en aquella zona i viver-se no ho vam discutir, i en aquest cas va ser l'urbanisme qui va dir que ni parlar-ne de fer modificacions dins del jardí de Can Cabot i per tant que se'ns havia de compensar econòmicament i no com a pàrquing, que era el que havíem acordat en la primera modificació. Per tant, és el que es deia, ara hi ha una proposta, això arribarà a urbanisme i urbanisme. Pot ser que tot el que avui estem discutint aquí canvi radicalment perquè ells són qui tenen la potestat urbanística de comarques de Girona. No, em queda clar quina és la fase que estem i que per tant serà molt important que decideixi la Comissió d'Urbanisme en tot això, però com a mínim tenir clar una mica on estem i de què estem parlant. Després això pot ser topat o no, o en part acceptat o no. Entenc que
el fet que sigui un bé civil, això no es perd, es faci el que es faci. I bé, està clar que això dels habitatges és el que diu l'informe, és el màxim, veurem què diu l'urbanisme, però lògicament la propietat privada jo crec que si planteja fer 55 o 50, doncs intentar fer els màxims possibles, perquè al final nosaltres el que ens genera dubtes de tot plegat és que una operació immobiliària d'aquesta envergadura, tot i que deixi la propietat privada i que l'Ajuntament tingui certes limitacions, no sé fins a quin punt ara mateix ens ajuda al devenir del poble, atenent el greu problema d'habitatge que tenim, i crec que no riem res que no hem dit en altres plens i crec que ens hem alarmat, tot i que admetem que a vegades segurament l'Ajuntament té una limitació en tots aquests casos, però ens hem alarmat últimament la quantitat d'obres noves que estan aflorant al nostre poble. Això és evidentment que no ens ajuda gens, primer d'entrada a resoldre el problema de l'habitatge, després veurem quin tipus de turisme irem a parar. Ja fa uns anys que creiem en un model de turisme basat d'una forma ràpida, turisme sostenible. Bé, veurem, ja tenim casos al Pirineu, a la zona de la Vall d'Aran i altres llocs que s'estan creant pobles fantasmes, en el sentit que hi ha moltes zones de residència, preus inflats, trobant l'habitatge, pobles fantasmes perquè entre setmana no hi havia ningú i després en un moment donat hi ha un piló de gent molt bèstia. Bé, això, en la mesura que puguem, hem d'anar-ho cuidant perquè al final, quan la gent compra un habitatge, i això és un tema que a vegades parlant amb promotors o constructors immobiliaris els hi traslladem, o sigui, l'especulació pura i dura o anar a fer habitatges i vendre els més cars possibles, segurament que això és menjar per avui. Però si transformem un poble que serà difícil, o que sigui difícil, esperem que no arribem a aquest punt, però que sigui difícil que la gent autòctona trobi habitatge, pugui viure, aquestes gent són les que treballen al poble, i aquesta gent que compra un pis de segona residència vol disfrutar del turisme, està molt bé l'habitatge, està molt bé la natura, però vol uns serveis. Aquests serveis ja hi ha una gent que hi treballi. Per tant, quan portem a l'extrem aquesta gana de fer diners per als constructors i promotors, a vegades obviem aquest recorregut, perquè si expulsem la gent que ha de viure al poble, expulsem no de forma directa, sinó que el propi mercat provoca això, bé, segurament que serà difícil trobar mà d'obra, trobar gent que vulgui treballar i segurament que aquests serveis quedaran perjudicats. Ara mateix ja hi ha bastants empreses de serveis, hotels, restaurants que tenen dificultat de trobar persona. Segurament que hi ha altres motius, no només és aquest. Per tant, bé, a vegades també una mica aquest aflorament tan bèstia del nou habitatge, entenent les limitacions que pot tenir l'Ajuntament en evitar-ho o condicionar-ho, ja ho entenem. Bé, teníem ganes d'intentar saber on estem, saber cap on aporta aquesta reurbanització de l'antiga fàbrica de galetes Birba. Entenem que les apreciacions que hem fet eren més o menys correctes, diners, un parc d'un jardí municipal i el vial, i per tant, evidentment, ens emparem que decidirà la Comissió d'Urbanisme, que lògicament serà molt important aviam com acaba tot això. Bé, nosaltres un cop valorat tot això, ja veieu que tenim pros i contres, nosaltres decidirem que el vot ens abstindrem. Que és diferent del vot que vàrem fer en l'aprovació inicial, que hem revisat i vàrem votar a favor. Ja us dic, nosaltres el dit del vot ens preocupa poc perquè té un pes residual, però sí que ens interessa més saber una mica què passarà o què hi ha previst fer a Can Birba, més o menys, no per nosaltres, el nostre grup, i que la ciutadania ho pugui saber. Vosaltres segurament que ho teniu molt clar, lògicament, esteu treballant, esteu colze a colze amb els equips tècnics i per tant sabeu ben bé de què va tot això. Però crec que no està de més que ho puguem fer aflorar, ser transparents i saber una mica quines previsions hi ha amb el que acabarà passant amb l'antiga fàbrica de galetes Birba. Cal destacar que tot el valor del món, Xavi, jo crec que és així, poca cosa pot fer l'Ajuntament en aquests casos, però també vull explicar i vull dir que també hi ha el Mas Montós, que ja n'he parlat, en el qual també es va aprovar i aquí ja ha passat tothom, portem 15 anys amb aquest expedient, per tant tothom ha hagut de passar, d'anar fent el filtre i anar tirant endavant aquest expedient, que finalment es va poder aprovar, per tant hi han passat tots els colors polítics.
Llavors també cal destacar que hi ha el Ritor 3, no? Sabeu que hi ha una primera fase de Ritor 1 que ja es va fer, que és la que toca més als avets, la del Ritor 2, que és la que toca més a davant de l'institut, bueno, més amunt, i ara hi ha la tercera fase, que és el Ritor 3, que aquesta també està en marxa i també en breu, segurament, tot i que no ha arribat encara a l'Ajuntament, però arribarà a l'Ajuntament, aquesta Ritor 3 amb una capacitat també d'edificació molt alta, perquè hi ha un espai molt gran, i per tant aquesta arribarà a l'Ajuntament. I llavors també hi ha la del Banc de Sant Pere, que també és una operació potser no de tanta dimensió, estem parlant de cases unifamiliars aïllades, unes 18 cases, per tant aquest també arribarà. I per tant l'Ajuntament poca cosa pot fer amb aquests aspectes. Sí que cal destacar que a part de poder fer poca cosa, el que sí que ha de fer l'Ajuntament, té l'obligació de fer l'Ajuntament, com bé deies, és crear habitatge, crear parc públic perquè la gent de Camprodon que vulgui estar a Camprodon es pugui quedar, juntament amb el Govern de la Generalitat. Fa aproximadament un any ja es va fer l'adquisició d'aquests 11 pisos de lloguer, per tant ja es va fer aquest primer pas. Jo crec que molts pobles van bastant més enrere que Camprodon, 11 pisos que cal destacar va costar molt d'emplenar, i evidentment l'Ajuntament ja ha posat a disposició de la Generalitat les dues que tenim per fer habitatge immediatament, o sigui, avui mateix una parcel·la de 15 pisos i una parcel·la de 10 pisos, per tant un total de 25 pisos a fer a Camprodon, a l'espera que ens diu l'Agència Catalana d'Habitatge si realment tiren endavant aquestes dues promocions que serien per lloguer social, per lloguer assequible, per aquest tipus de lloguer per la gent que es vulgui quedar i que es vulgui instal·lar a Camprodon. Per tant, tens tota la raó. Jo crec que hi ha una part que és els promotors que tenen, perquè ells pensen en el negoci, evidentment és lícit pensar en el negoci, i nosaltres com a Ajuntament la nostra obligació és pensar en els veïns i veïnes, i per tant hem d'apretar perquè hi hagi aquestes promocions i tot això. I també cal destacar que en algun dia d'aquests, no us puc dir quan perquè tornem a estar els tempos que no controla l'Ajuntament, passarà la modificació puntual de normes del Camp de la Vila, en la qual l'Ajuntament de Camprodon baixa de 280 pisos a 50, per tant reduït 230 pisos a Camprodon, que jo crec que és una acció que no s'havia fet mai en la història de Camprodon, i per tant jo crec que s'ha de ser molt valent per a un promotor reduir-li 230 pisos de cop, perquè realment això serà un tema que crec que aquest sí que durà un debat seriós, perquè realment reduir l'edificació de Camprodon en 230 pisos, jo crec que això sí que és una cosa a tenir en compte, perquè estem parlant els 50-55 que tu dius, més el que hi pugui haver, però és que també parlem que dintre de, abans d'acabar l'any segurament una modificació de 230 pisos menys a Camprodon. Per tant, jo crec que l'exercici aquest que tu deies, de veure tantes promocions del Pla General que ja estaven atorgades, que no ve ni segurament de nosaltres, sinó d'un Pla General del 2015, si no dic, no d'abans. Per tant, deu ser del 95, amb una modificació de l'any 2000, el Pla General de Camprodon, i per tant és un pla general que ja està aprovat, i per tant les edificacions que tu bé dius que ja s'estan fent no són competència de l'Ajuntament, sinó que ja estan aprovades de l'any 2000, i per tant, evidentment, nosaltres farem tot l'esforç que puguem, i ja ho esteu veient, i aquest també, com bé saps, el Camp de Vila també ja el vam parlar, i saps més o menys com està el tema, i crec que en breu, abans d'acabar l'any, també passarà per aquest ple. Molt d'acord. Quan parlem de les limitacions que té l'Ajuntament, ja entenem tot això que expliques, o sigui, el Pla General Urbanístic que tenim és aprovat d'èpoques passades, per tant, no l'heu aprovat vosaltres, i per tant toca lidiar amb aquest pla. Altra cosa és que les persones que en el seu moment el van aprovar fessin amb més o menys encert, amb més visió estratègica almenys. Poc podem fer, i és el que hi ha. Això fa que, com molt bé dius, ara afloren tota una sèrie de possibilitats urbanístiques, els has resumit, des del Ritor 2, que ara s'acabarà amb aquella part, el Ritor 3, perquè ens entenguem, és on està edificat ara fins a tocar la central. Totes les concessions o les cessions de totes aquestes Ritor 1, Ritor 2, 3 ja estan liquidades d'altres i beneïdes, per tant poc hi podem aconseguir. El Banc de Sant Pere és un altre, els pisos de Can Brandia que s'estan fent ara és un altre, la Serradora és un altre, en fi, n'hi ha molts, i per tant lluitar contra això no és fàcil, és complicat, i aquí sí que agraïm que des de l'equip de govern i nosaltres intentem aportar el que es pugui fer tots els possibles per lluitar amb això. Encertat el fet de generar habitatge de protecció oficial, ja parlaves de 10 i 15 habitatges, i encertat que en el planejament del Camp de la Vila que reduïm
construcció d'habitatges, que a més aquí el promotor devia ser un promotor no del territori, de fora, i suposo que sempre és més fàcil de... I que consti que aquesta sí que és promoguda per l'Ajuntament de Camprodon. O sigui, la modificació puntual de normes del Camp de la Vila sí que o sigui, que el qui està fent la proposta és l'Ajuntament, o sigui, una mica és totalment al contrari de quan ho fa un privat, sinó que aquesta l'hem fet nosaltres forçosa d'aquesta modificació de normes de l'Ajuntament. Per tant, aquesta sí que l'estem fent nosaltres i, evidentment, passarà per exposicions, passarà per la Comissió d'Urbanisme i passarà tot el procés que està passant aquesta. Per tant, que sapigueu que aquesta és un tema que l'estem promovent, però no sabem encara al final on arribarà. I també, per tancar una mica el tema, també cal destacar que des de l'Ajuntament s'ha fet un gran esforç amb el tema de tot el que és el nucli urbà de Camprodon. El nucli urbà de Camprodon, bé sabeu que hi havia una sèrie de pisos, una sèrie d'edificis que estaven en total deixadesa, en total, m'atreviria a dir, en estat ruïnós, i alguns en estat nou però sense emplenar, i des d'aquí sabeu que s'ha desencallat el tema del Güell. Cal recordar que fa 4 anys el Güell estava desocupat i en desús i acabat. A dia d'avui diria que està al 100% ple. També teníem el Banc Sabadell, ara faig un esquetx publicitari, el dels 4 cantons, l'edifici dels 4 cantons, en el qual també estava buit i, a més, en algun moment hi havíem patit un tema d'ocupacions. Per tant, aquest també es va desencallar i vam aconseguir desencallar-ho. També el del mig del carrer València 23, no vaig equivocat, també el vam aconseguir desencallar després de negociar i parlar amb els bancs. I ara avui també podem anunciar que el de la plaça de la Vila, també ja s'hi estan fent obres, també hem aconseguit desencallar aquest tema, que també era un tema del Sareb, el Sareb que és com un ens que no existeix, no sé com dir-ho, i també hem aconseguit que tiri endavant el del Cal Carnisser, que és l'edifici que hi ha aquí al carrer Sant Roc, l'edifici més petitet que fa pocs dies, si recordeu, va caure una part de la teulada cap al riu. Aquest també està desencallat i per tant en breu estarà rehabilitat i un altre cop en construcció, i per tant jo crec que molt dignament deixarem Camprodon quasi bé, no dir el 100%, perquè encara queda algun edifici que tenim detectat al carrer València, en el qual hi queda feina per fer, però quasi m'atreviria a dir que el 95% de Camprodon estarà totalment arreglat, i per tant per nosaltres ens sent, la veritat és que és un motiu d'orgull, igual que per exemple el que deies de Can Brandia, que era el mateix cas, tots recordem, fa uns anys enrere, veure que era reixa perquè de la façana hi havia desprendiments i també s'ha aconseguit desencallar el tema de Can Brandia. Evidentment, no tot és beneficiós pel poble, perquè realment això implica un tensionament d'habitatge molt gran, hi ha una especulació i tot plegat, però sí que és veritat que en quant a tema dintre del poble, que per nosaltres era una cosa molt important, hem aconseguit que tots els edificis que estaven en total deixadesa o abandonament o fins i tot en desús, perquè no sabem ben bé perquè els bancs un pis nou no el posaven al mercat, però hem aconseguit desencallar-los i la veritat és que és un orgull com a poble poder dir que tenim quasi el 95% del poble arreglat. Sí, com bé dius, totes aquestes accions sempre hi ha la doble vessant. Aconsegueixes posar habitatges a mercat, el problema és que, com veus, els preus, Can Güell està desencallat, els preus que s'estaven oferint, és el que hem explicat al programa de l'habitatge, són preus molt complicats d'assumir per gent que vulgui arrelar al poble, que vulgui treballar al poble i que vulgui crear família al poble. I en canvi ve gent de fora, que és això que expliquem, no? Per tant, té la doble vessant, la part bona i la part dolenta. Sí que ens hem encertat el tema de fer habitatge públic, i respecte als 11 habitatges que va cedir la Generalitat, nosaltres en aquell moment, no sé si ho vam traslladar, però en aquell moment governava el partit amb el qual nosaltres estem afiliats, ens va semblar bé l'acció, però hi vam trobar penso un error, una cosa que era millorable. Ho vàrem traslladar i ens ho vàrem admetre. I torno a dir-ho aquí per si un dia tornem a tenir un cas aquest. Els 11 pisos que es varen oferir, l'alcalde va dir que van costar d'omplir. Per què? Perquè entenem que el preu de lloguer que es demanava era elevat. Penso que és excessiu. Això ho vàrem traslladar al departament pertinent i ens van reconèixer que no havien fet tot el procés i que els preus de referència, els preus que ens estaven fent eren elevats i que els havien de posar
a la baixa o rebaixar-los. Per tant, vam entendre que en un nou procés, sigui Camprodon, sigui on sigui, esclar, posar pisos d'aquest nivell, que en diem de protecció oficial o que en diem per causes socials, digue-li com vulguis, o per famílies que vulguin arrelar o per joves, bé, està molt bé, però si llavors estàs demanant un lloguer, que pràcticament és com anar a mercat, penso que la pota, i crec que són conscients que en aquest moment el partit, en aquest cas que governava, que era Esquerra, doncs van admetre que no havien donat tot el tomb, no havien fet tot el procés adequat i per tant ho van traslladar si així ho podien fer. Lògicament, després ja va haver eleccions, ja va haver un canvi de govern, però bé, jo penso que és un tema que seguirem traslladant i també te'ls traslladar a tu perquè si ara el govern actual ho té present, doncs jo penso que si això es vol fer ben fet, està bé que posis pisos com van fer aquests, però jo crec que els preus, els coneixeu vosaltres, estan demanant uns preus de lloguer que penso que potser això va generar la dificultat d'omplir-los com molt més. En fi, el tema de l'habitatge jo crec que és complexa, per tant podria donar per moltes estones. Sempre intentarem ajudar a millorar infeccions com les que has comentat. Segurament hi ha una limitació i aquestes accions no sempre aconsegueixen l'objectiu buscat, però bé, si no s'hi treballa i no s'hi està a sobre, segurament que no aconseguim menys. Haver aconseguit aquest planejament o aquesta modificació del projecte del Camp de Vila, reduir els pisos a 230 habitatges, lògicament és una bona acció i per tant el promotor deu estar content, no, en tot cas, però bé, cadascú defensa la seva persona. Per tant, no tinc més a dir, però sí que, perdoneu, però entenem que és un punt important i és el lloc on nosaltres podem expressar-nos, que és en seu de ple. Totalment d'acord, Xavi. El tema del lloguer, saps que el vam lluitar tant amb nosaltres com nosaltres, però hi ha una vegada més a la Generalitat i a l'Agència Catalana d'Habitatge que fes l'esforç de comprar aquests 11 pisos a Camprodon, primera per desencallar el tema del buit del tot al 100% i segona per posar a disposició dels veïns i veïnes aquests 11 pisos, que és veritat que podríem entrar en la discussió de ser lloguer en pèl accessible. Per tant, ho hem traslladat tots dos i crec que és positiu, no? I per tant esperem que si tenim l'oportunitat que hi hagi més habitatge, que tinguin més en compte aquest tema. Per tant, totalment d'acord i si us sembla passaríem a votació aquest punt. Vots a favor, abstencions, donaríem aquest punt per aprovat per 7 vots a favor i 2 abstencions. I ara aniríem pel punt número 2, l'expedient 413-2023, modificació del Pla de Sanejament Financer 2023-2026. Com bé sabeu, aquest pla financer era un pla financer que ja teníem d'anualitats anteriors. Com bé sabeu, aquest és el punt en el qual avui ens havíem de reunir d'urgència i torno a donar disculpes perquè la urgència ve una mica més tècnica que no pas política. Per tant, aquest tema era un tema per poder arribar a final d'any per temps, perquè bé sabeu que tots aquests punts s'han d'exposar al públic, igual que he dit l'anterior, dic aquest, tots aquests tenen una sèrie de temporalitats i per tant des de serveis tècnics, tot i que també us vaig comentar, no sé si serà la setmana que ve o l'altra, perquè és un tema tècnic no polític, i el que fem avui és aquesta modificació del planejament vinculada a la modificació de crèdit de la setmana passada, com bé sabeu, que és aquests 300.000 euros que vam modificar la setmana passada i que es va donar aquest crèdit de 300.000 euros. El que fem ara és dir, amb aquest pla de sanejament, vincular aquests 300.000 euros a com es tornaran i com es pagaran amb aquest pla econòmic, amb aquest pla de sanejament, que el que fem és explicar una mica cada any l'estreta de cinturó que durà a terme aquest Ajuntament per poder tirar endavant i poder retornar aquest crèdit, que com bé us deia i com bé vaig explicar la setmana anterior, aquest crèdit el que es fa és tornar per al període de la legislatura. Per tant, aquest crèdit em sembla que a més el títol ja el posava, que crèdit de legislatura, que era un crèdit que s'havia de tornar obligatòriament dintre de la legislatura i per tant qui genera aquest desajust és el poder que estem avui aquí i qui ha de retornar aquest desajust i així ens ho van requerir des del pla econòmic és els mateixos que estem aquí. Per tant, el que expliquem avui amb aquest pla de sanejament, modificació, perquè ja el teníem, cal recordar-ho, el que fem és ajustar-nos per aquests pròxims 3 anys retornar aquest crèdit. Per tant, no sé, Xavi. Ja aviso que ja estem una estona. Tornem a tenir un punt que jo entenc que no és una cosa
es pugui aquí pim-pam-pum, ho aprovem i ja està, i endavant, o no ho aprovem, o votem d'una manera o votem de l'altra, evidentment que s'aprovarà, perquè els nostres vots, com he dit abans, són menors. Aviam, proposant-nos en antecedents. Nosaltres ja sabeu que des del principi d'aquest mandat vam alertar que la situació econòmica de l'Ajuntament és la que és, per diferents motius, ja n'hem parlat moltes vegades, però la situació de l'Ajuntament no és per tirar coets. Jo crec que possiblement no és preocupant, però si no revertim la tendència podem acabar fotent-nos un pastel i poder ser preocupant. D'entrada, com veu bé dius, tenim un pla de sanejament. El pla de sanejament, al cap i a la fi, és perquè els serveis tècnics alerten de que no anem bé i, per tant, aprovar aquest pla de sanejament, no només perquè l'alertin els serveis tècnics, sinó perquè la normativa així obliga en base a diferents indicadors que mostra la comptabilitat pública de l'Ajuntament. En aquest pla de sanejament inicial, el fet que el va motivar era un remanent de tesoreria per despesa general ajustat negatiu de gairebé 200.000 euros, 190.000 euros. El concepte és molt tècnic, el concepte no l'entendrà ningú, per tant no cal que hi perdem temps a intentar-ho explicar perquè no servia de res. Però sí que la dada aquesta, negativa de 190.000 euros, va provocar aquest pla de sanejament. El pla de sanejament és, entenem nosaltres, una proposta del que té que fer l'Ajuntament en els propers anys per revertir la situació. Revertir la situació vol dir que arribem a un punt que 190.000 euros que són negatius no ho siguin. I això serà un bon senyal, perquè ja us dic, el concepte tècnic que és això és complicat, però és un reflexe de la situació econòmica de l'Ajuntament. Aquest pla de sanejament inicialment era 23, 24, 25, per tant t'estava dient què havies de fer el 23, què havies de fer el 24, què havies de fer. Et proposa què hauries de fer. Si després ho pots fer o no, és un altre tema. Clar, quan la proposta és pel 23, ja estem a finals del 24 i el 23 està tancat, ara ja podem comparar què proposava el pla de sanejament amb el que ha passat. Clar, quan fem aquesta comparació, la veritat és que no anem bé. Per què? Perquè el que prèviament es proposava fer no s'ha complert. Podríem entrar en detall, en diferents partides, no s'ha complert. La prova és que tornem a analitzar aquesta mateixa dada i aquesta dada del romanent negatiu ajustat negatiu torna a ser negatiu, però no és de 190 sinó és de 488.000. No s'ha pas d'entendre molt en comptabilitat pública ni ser un gran expert, però si estàvem en 190 negatiu i ara estem en 488 en negatiu, és que no anem bé. O el pla de sanejament no ha servit o no hem fet massa cas al pla de sanejament. Tornem al mateix, a remol dels serveis tècnics, a remol de la normativa comptable, sota la tutela de la Diputació o sota la Sindicatura de Comptes, és igual qui sigui, ens diuen aquesta situació no anem bé, un nou pla de sanejament, que és el que ens proposen ara, que s'allarga un any més, i fins al 26 tornem a fer una proposta. El 24 no el tinguem tancat, que estem ja acabant-ho, podrem tornar a fer aquest exercici. Però a l'entrada sembla que la situació de moment no ha tombat. Després podem analitzar el per què ha passat, d'on ve. Nosaltres ja sabeu que això sempre tot això ve per components mixtes, components externs o que l'Ajuntament no hi pot fer res i decisions de l'equip de govern, i a partir d'aquí podríem discutir hores i hores què té més pes o què té menys pes, però al final és un component mixt. La certesa és aquesta que tenim. I valorem cap on anem. Aquesta és una alerta, tenim altres alertes. En vam parlar del ple passat. Quan necessites una pòlissa de crèdit per les tensions de tesoreria que tens, és una alerta més de que l'economia és millorable. L'economia és millorable en el sentit que si és ratxós econòmicament, tinguessis més líquid o tinguessis una altra manera de treballar, no necessitaries una pòlissa, però bueno, no passa res. I és l'objectiu que té la pòlissa, que és per no generar tensions a l'hora de pagar despeses bàsiques com pot ser sous, la compartim, està molt ben fet, i per tant voldria que
al tanto amb el discurs de dir que si no hi hagués la pòlissa no podríem pagar nòmines i per això tenim aquesta pòlissa i això justifica la pòlissa. D'acord, és una eina, perquè en altres eines també aconseguim aquest objectiu, perquè estem d'acord que aconseguir l'objectiu de no haver-hi tensions de tresoreria per pagar despeses bàsiques, com pot ser el sou del personal, lògicament, aquí hi estem d'acord. Una altra alerta, no? Que la setmana passada vam aprovar un préstec, un crèdit de legislatura, aquest de 300.000 euros, que també no es fa per voluntat, es fa perquè la situació econòmica, amb la tutela que ens fa la Diputació, ens diu heu de fer això perquè llavors si revertim la situació. Un matís en aquest punt, que la setmana passada potser no em vaig explicar, no em vaig entendre i ho voldria aclarir aquí. Potser això de fer els plans ràpids a vegades provoca això. La setmana passada se'ns va vendre, alcalde, que aquest préstec el que feia era reduir l'endeutament de l'Ajuntament de Camprodon, perquè n'hi havia de 420. No, això no és així. El préstec de 420 era una proposta que estava al pressupost, però aquest préstec de 420.000 no s'havia tancat, no havia entrat en caixa i no s'havia generat. Per tant, el nivell de caixa no existia. Per tant, dir que teníem un préstec de 300.000, que anem a aprovar un préstec de 300.000, amb un de 420 serien 720, i ara ens quedem 300, estem reduint deute, penso que no és explicar-ho bé. I això és com ho vas explicar la setmana passada, repasso i ja ho veuràs. Jo crec que la modificació s'entén que aquell préstec que es podia haver necessitat, ara no necessita, gràcies al Fons Next Generation, però aquest préstec mai havia entrat a les arques públiques i per tant aquest préstec no hi ha de deute viu que tenia l'Ajuntament de Camprodon. Ara, amb la contractació d'aquest de 300.000 de la setmana passada, sí que hem augmentat el nostre deute viu. Jo la setmana passada, quan preguntava quin deute tindríem el mandat, em referia no només a aquest préstec, sinó a tot el conjunt. Amb la informació que hem vist, amb aquesta modificació del pla de sanejament, estima que tancarem el 2024 amb un deute al voltant de 700.000 euros. Aquest deute vol dir el préstec de 300.000 més el deute que ja tenim de diferents crèdits que anem tornant cada any. Però la previsió és aquesta. En tot cas, veurem quan tanquem el 2024 com estem de deute. El que sí que sabem és que el deute del 2022 de l'Ajuntament de Camprodon era de 733.000 euros, dades tancades i finals. El deute del 2023 es va tancar en 544.589 i el 24 veurem com afecta aquest nou préstec que ha entrat. Durant aquest 24 hem retornat préstec, veurem a quan estem. Per tant, era un petit matís que l'altre dia va quedar una mica diluït, tal com potser em vaig expressar o com vaig preguntar, però una mica la pregunta era com estàvem de deute. Realment era aquesta la pregunta. Ja us dic, amb aquest nou pla de sanejament preveu pel 2024 tancar l'any amb un préstec al voltant, amb un préstec de 700.000 euros que entenc que ja portàvem, més els 300.000 euros. És aquí, després veurem aquests d'allò com van. Bé, un cop analitzem tot això, doncs bé, nosaltres, el sentit del vot ens preocupa poc, continuem votant en abstenció, com hem fet sempre amb tots els processos vinculats amb gestió econòmica de l'Ajuntament, però molt atents i tenim la sensació que no anem pel camí correcte. I ens fem una pregunta que la deixarem anar aquí, tampoc ens l'ha de contestar avui, suposo que al llarg del mandat ho anirem veient. No serà que estem gastant més tot el que podem? Veurem. I per altra banda, sabem la problemàtica del finançament dels ajuntaments i estem treballant. Hem parlat amb els nostres representants a la Generalitat. Concretament, dimarts vam tenir una reunió amb un dels representants de la comarca de Girona, l'alcalde de Salt, en Jordi Vinyes, que és conseller de l'Esquerra. Vam traslladar aquesta problemàtica per veure si amb això hi ha alguna cosa a fer. Tristament, pel que veiem, això sembla que va més per llarg que per curt. Ho dic perquè probablement aquest mandat haureu d'assumir de resoldre aquesta situació sense tenir una millora del finançament local. Crec, per lo que ens han arribat. Per altra banda, també vam contactar amb la senadora que tenim a Madrid, la Edna, de l'Escala,
I també des d'Esquerra hem proposat alguna proposta no de llei que sembla que s'ha aprovat. De moment no podem dir més, però bé, sembla que per un tipus d'ajuntaments o de municipis qualificats turístics hi haurà una nova forma d'obtenir recursos que venen de l'Estat. Ara mateix no sabem de quina quantitat estem parlant, perquè estan fent les operacions, però bé, sembla que està aprovat a Madrid i bé, evidentment, serà per tots els municipis d'Espanya, però nosaltres focalitzant en el tema de Camprodon. Bé, si aconseguim alguna cosa, doncs bé, benvingut sigui. I el tema d'aquest de la finançació dels ajuntaments que pugui millorar a curt termini, més que res perquè parlant amb el diputat que tenim a Generalitat ens alertava, perquè vam parlar del POS, que ara suposo que tot això acaba d'estar més al cas que nosaltres, evidentment, una mica però perquè la ciutadania estigui al cas. Ara sembla que els esforços estan centrats en aprovar uns pressupostos, perquè el POS penja dels pressupostos i per tant no passa més. I aquí, evidentment, se'ns escapa més i aquí entrem en els jocs partidistes, però jo crec que ningú se li escapa que si la investidura va ser possible gràcies a tres partits de la base d'esquerres, PSC, Esquerra i Comuns, van aconseguir investir en Salvador Illa com a president, crec que són els màxims responsables per aconseguir els pressupostos. Això és determinant per aconseguir pressupostos i per aconseguir el POS, que penso que serà molt important i tots els pobles, sobretot els petits, i com més petits, els esperen amb candeletes. Per tant, vinculat amb el que ens arriba, el que ens traslladen, aquesta millora del finançament municipal, ara mateix la veig, no soc molt optimista a tenir-la a curt termini. Per tant, possiblement ens haurem de centrar esforçant-nos a mirar de complir aquest pla de sanejament i bé, les eines que pugui obtenir per intentar revertir la situació que, ja us dic, una mica amb la informació que rebem i una mica les partides que hem anat repassant, ara mateix ja us dic, potser no és gravíssima, ni molt menys, però crec que no és el camí correcte. D'acord, Santi, gràcies per l'explicació. Aclareixo uns matisos de tot el que has dit, crec que és correcte l'explicació que has donat, però sí que vull aclarir uns matisos. Evidentment nosaltres, com he explicat a tots els plens, vam prioritzar una sèrie de coses per sobre de l'endeutament, com poden ser un tema sobrevingut, com bé deies, hi ha coses polítiques, purament polítiques, que són decisions polítiques que hem pres i que hem tirat endavant. Crec que dins el desquadre d'aquests 300.000 euros és molt petit, o la part política que s'hi ha intervingut, perquè, com bé saben tots, estem fent o estem sota mínims, estem fent coses sota mínims, però sí que cal destacar que per nosaltres hi ha temes que són principals i són claus i que per nosaltres ens endeutarem tot el que faci falta i més, com poden ser el nostre geriàtric, com pot ser la nostra llar d'infants, que ara mateix ens està repercutint amb uns dèficits aproximadament, com bé veureu un altre cop, amb el pressupost municipal que en breu presentarem, que potser caldrà que serà l'única partida que haureu de mirar, perquè les altres es mantindran totes igual, ja ho avanço. L'única que es modificarà una altra vegada és el geriàtric, fent més aportació per part de l'Ajuntament. Aquest any s'ha fet una aportació de 235.000 euros, i recordo que el desquadre del pressupost municipal és de 300.000, i a la llar d'infants estem amb un desquadre de 70.000 euros en negatiu, del qual 30 venen repercutits per un tema de Generalitat que no ens va acabar d'admetre les places d'I2, que bé sabeu que estan subvencionades i que per tant la gent que fa I2 no paga i s'ho menja l'Ajuntament de Camprodon, cosa que ja estem intentant revertir, i l'altra part que ja sabeu que la llar d'infants és un tema que sempre és deficitari, sempre ha estat deficitari, per tant, i tot això nosaltres seguirem apostant per aquest tema, per tant seguirem treballant igual i si ens hem d'endeutar molt més ho farem, perquè per nosaltres és principal fer-ho. Cal destacar que de cara a l'any vinent hi ha unes... vas poder assistir a la junta del patronat del geriàtric, a la qual ja parlàvem molt del geriàtric, l'any que s'haurà de fer una inversió molt gran allà i saps que així serà, i per tant si l'Ajuntament a part d'aquesta inversió ja ha de ficar diners també ho farem, vull dir que ja ho deixo anar aquí, per tant ens endeutarem el que faci falta. Pel que fa al tema de les tensions, de la pòlissa de crèdit i les tensions de tresoreria, tu bé saps, perquè a més ser regidor d'Hisenda, que les tensions de tresoreria sempre hi són, quan arriben mesos com poden ser el juny o com poden ser el desembre, que són pagues dobles, que són així, i és cert que altres anys, i això és cert,
es feia d'altres maneres i es feien altres figures que són totalment correctes i d'això, i des d'aquí el que es va decidir perquè no tornés a passar això. Evidentment, com bé has dit, hi ha altres fórmules, no hi ha altres maneres, es poden adelantar els diners de recaptació, es poden fer moltes altres fórmules per pagar això, però el que es va decidir és que perquè els serveis tècnics de la casa poguessin treballar amb una certa flexibilitat, poder fer aquesta pòlissa, i és veritat que és una decisió totalment política fer-ho així. Per tant, es pot fer d'altres maneres? Segur que sí, i la decisió és totalment política. I perquè fa el crèdit, també demano disculpa si no em vaig explicar prou bé, però el que has comentat no és del tot cert. El que hi havia era un crèdit de 420.000 euros, un crèdit otorgat i licitat i entregat a l'Ajuntament de Camprodon, en aquest cas per CaixaBank, que és el que va guanyar el crèdit de 420.000 euros. Aquest crèdit que en el seu moment no el vam utilitzar perquè no va caldre, i com que no va caldre, el que es va fer la setmana passada és eliminar aquest crèdit de 420.000 euros i demanar un crèdit de 300.000. Per tant, els 420 ja no hi són, que em sap greu si no em vaig explicar bé, si no ho explico prou bé, i ara el que tenim és un crèdit de 300.000, per tant són 120.000 euros menys. És veritat que és perquè han vingut unes subvencions, com bé has dit, i per tant hem pogut estalviar de gastar aquest crèdit, que és una sèrie d'inversions, per tant és així, i demano disculpes si no em vaig explicar bé. I quan parles del deute viu de l'Ajuntament de Camprodon, estic totalment d'acord. Nosaltres, com hem dit i com bé estem transmetent, estem parlant d'aquests 300.000 euros de decalatge, però cal destacar que quan parles de deute viu estem pagant l'herència de tot el que ens ha sobrevingut dels altres anys, com ja has dit. Són coses que ja estaven planificades de crèdit, que s'anaven pagant i les seguirem pagant, i evidentment es va allargar. Em sembla que això va passar que fa temps, ja no sé de quan parlo, però que s'allargaven aquests crèdits que ja venien sobrevinguts, alguns d'ells, i el que fem és allargar els crèdits que ja venien d'aquell famós plan Rajoy o plan Zapatero, no recordo què era, i el que vam fer va ser allargar una temporalitat per anar una mica més jugats de tresoreria amb el dia a dia, que, com tu bé deies, que ens ha pujat molt. I per últim cal destacar que el fons de cooperació, que és l'únic fons que ara mateix existeix, que és l'últim tema que has tret, l'últim fons que ara existeix que serveix per pagar dels ajuntaments, que és el que reclamem i el que em vaig demanar, sisplau, la setmana passada, em sembla que va ser, que si tenies l'oportunitat de traslladessis, i així ho has fet, i jo també he intentat fer el mateix. El fons de cooperació és l'únic marge que tenen els ajuntaments per pagar despesa corrent. Aquest fons de cooperació sí que cal destacar que l'Estat, com ja deia, sí que té una proposta que ens ha pujat en aquests últims anys bastant. En principi, la proposta que ens havien fet i que ens havia arribat l'any passat, et parlo de serveis tècnics en aquest cas, era que pujaria fins a 7 vegades més. En principi aquest any n'ha pujat 3, i esperem que en els pròxims anys tinguem bones notícies, no siguem tan pessimistes com en Xavi, que de l'Estat pugui arribar fins a les 7 vegades que ens van manifestar l'any passat en una reunió que vam assistir tant l'interventor com jo mateix. Pel que fa a la Generalitat, sí que en els pròxims 3 anys ja ens han fet saber que hi hauria una pujada del 5% del fons de cooperació, crec que és misèria, i així ho manifesto i ho vaig fer la setmana passada i torno a fer, però ben que sigui, que res. I sí que s'ha aprovat a la Diputació de Girona un fons extraordinari, del qual encara no ens ha arribat per descomptat, i que segurament s'haurà d'afegir al pressupost, que és un 27.000 euros més d'extraordinari del fons de cooperació de la Diputació de Girona. Aquest és només per aquest any, no és un fons de cooperació que ja quedi fixat any a any, sinó que aquest any, per un tema de tresoreria de la Diputació de Girona, al tancar amb molt positiu, el president ens va manifestar d'un mes i mig aproximadament que farien una aportació extraordinària del fons de cooperació, que cada ajuntament un mínim de 20.000 euros i que cada ajuntament per habitants els hi tocaria tant. Per tant, això ojalà fos per quedar-se, perquè realment tens tota la raó, s'ha de fer una valoració i així s'està fent. Si el gasto diari és el que toca, però clar, és difícil amb aquesta sèrie de requisits poder ajustar més el pressupost municipal, perquè ja ho veieu que jo crec que ens estem ajustant moltíssim, i a part el tema que ja no he tret i que ja ho deixo estar, que és el tema dels subministraments, que jo crec que és una bogeria el que ha passat amb els subministraments en aquests últims 4 anys, tant pel que fa a l'alimentació, com pot ser el geriàtric i la llar d'infants, com és el tema dels subministraments elèctrics, com són els del gas, com són els del gasoil,
que realment són consums, com bé sabeu, perquè aquest any el pressupost municipal i ho sabeu perfectament, enteníem que en aquests pròxims anys hi hauria reduccions i al contrari, ja veieu que això va en augment i ara que s'ha estabilitzat, però estem parlant que els subministraments han duplicat el seu preu perquè, per exemple, un tema que es va iniciar fa 7 o 8 anys, que és el tema de la caldera de biomassa, que bé sabeu que hi havia un estudi de viabilitat i un estudi de despesa econòmica. Evidentment, a dia d'avui ja estem renegociant amb la Diputació de Girona perquè els números que es van fer en el seu moment per tirar endavant la biomassa no s'assemblen en res amb la realitat d'avui. I per tant, el tema de l'estell, el tema de la biomassa, tant l'estell ha pujat com els subministraments han pujat i per tant aquest tema sí que tenim pendent amb la Diputació una xerrada per aquest tema de l'estella del geriàtric, que per cert també aprofito per anunciar que ens han donat la subvenció per connectar el Poble del Vell i el Casal de la Gent, que és el que vam demanar. Nosaltres, quan alertem la situació econòmica que avui dia té l'Ajuntament, intentem fer-ho molt curosos i intentem fer-ho molt amb dades objectives. No és una cosa que nosaltres imaginem, que nosaltres utilitzem per fer oposició. Jo penso que intentem reflexar les dades objectives de forma amena perquè la ciutadania i el ple pugui entendre quina és la situació. Per tant, ho dic perquè ja hem dit abans que quan s'arriba a una situació econòmica com la que tenim ara, hem parlat que és un mixta. I entenc que per part vostra, quan parlem del mixta, que nosaltres ja admetem, hi ha coses que són externes i que l'equip de govern no en té responsabilitat, com hi ha que sí. Llavors, mai hem entrat en començar a discernir quines coses podríem atribuir a l'equip de govern ni quines coses venen de forma externa que no hi podeu fer res. El teu relat, i voldria que s'entengués molt bé, és defensar aquesta part, de que vosaltres no teniu culpa. Puja dels aliments, apostarem pel geriàtric, apostarem per l'escola. Res més lluny que la realitat. Nosaltres no estem fent una intervenció perquè vulguem posar en entredit que l'equip de govern, el l'Ajuntament de Camprodon, sigui el que sigui, no té cap potencial de llar d'infant, no té cap potencial de polítiques socials, no té cap potencial geriàtric. I per tant, seguirem amb aquesta línia. Però clar, si sempre ens trobem que la defensa és aquesta, potser un dia també haurem de dir, vale, això ja estem d'acord, però hi ha això, que poder ha sigut una cagada de govern. No volem entrar en aquest punt, d'acord? Per tant, no voldríem que aquí s'entengués que quan nosaltres fem aquesta aportació de com està la situació econòmica, estem dient, i vull deixar molt clar, perquè a vegades això s'explica, això ho llegeix, la premsa agafa el que creu, i nosaltres estem en contra d'això, ni molt menys, d'acord? Però és evident que quan tenim una pòlissa demanada, un pla de sanejament obert, un préstec que l'hem hagut de fer, i ja us dic, estic d'acord que no l'heu decidit vosaltres per voluntat pròpia, no. Ho decideixen els indicadors que provoquen que s'hagi de fer això, que la normativa ho aplica, sigui serveis tècnics, interiors, interns, sigui tutela de Diputació, sigui sindicatura de comptes, és igual. Però arribar a aquests indicadors, hi ha una part, és responsabilitat vostra, d'acord? Jo us he dit que és un mixta, no volem entrar que això, que allò, que és així la realitat, i simplement alertem de que al tanto amb aquest tema. El tema del deute, veurem si és 420, és igual. Quan tanquem el 24 tindrem la dada de deute que té l'Ajuntament. El que t'he dit és una realitat, és que el deute actual de l'Ajuntament, perdó, el 2022 era de 733.000, quan dic deute, vull dir deute que tenim amb entitats bancàries. No vull dir impostos que no ens han pagat i ens deuen, crèdit comercial, morosos, no, deute pur i dur. El 2023 era de 544 a 589 i el 2024, quan tanquem ho sabrem, ara al final és fer volar coloms. És evident. El 2022 730. 730. Perquè ha anat en reducció, Sí, 2022 730, 2023 544, per tant, si fem la resta, és el que s'ha retornat. Més o menys, el vostre equip de govern, en aquest mandat, torna de promig al voltant d'entre 200 i 250.000 euros de retorn de deute. És evident que si no haguéssim de retornar aquest deute, tindríem 250.000 euros per fer altres coses.
totalment d'acord. Això és així, però vincular això, que són deutes que venen d'abans, evidentment que venen d'abans, perquè quan assumeixes l'Ajuntament hi ha els deutes que hi ha. Això ho hem viscut, hem estat aquí tot govern, nosaltres quan estàvem aquí tornàvem al voltant de 400.000 euros cada any i havíem de quadrar totes les dates partides, vull dir, és una dificultat. Per tant, vincular a que aquests préstecs venen d'abans, d'acord, evidentment que venen d'abans, però el que sí que depèn de vosaltres és la capacitat de retorn del deute. Tu pots retornar 200.000, tu pots tornar 300, tu pots tornar 400. El deute ja és, però la capacitat de retorn, això depèn de com gestionis econòmicament l'Ajuntament i tornem a el que hem dit abans. Dependrà d'efectes externs que no podem controlar i dependrà d'acció del govern. I evidentment, tots aquests préstecs tenen plans d'amortitzacions que cada un està calculat a 10 anys, a 15, a 20 anys, etc. I per tant fas cas amb això, però sí que com vosaltres vau entrar en l'Ajuntament, el deute, crec recordar, estava a 1,8, d'acord? Si ara aquest any 2024 el tanquem a 700.000, que ja ho veurem, doncs la diferència és la capacitat de retorn de deute que ha tingut en els 6 anys, o els 6 anys escaig, o el que sigui que porteu aquí. Per tant, això el que voldria intentar és que intentem reflexar dades subjectives i no inventem res, això és el que és, d'acord? I simplement diem, això és un component mixta i no volem que... M'ha semblat que el fet de defensar la llar d'infants això que nosaltres anéssim en compte, ni molt menys, som els primers que creiem en això. Possiblement si hi ha algun lloc a retallar, no és aquí, hi ha altres llocs a retallar o hi ha altres accions que hi ha. No volem entrar en quines coses, perquè penso que ja us he dit sempre, intentem ser molt curosos, intentem ser constructius i propositius i simplement reflexionar això. A partir d'aquí, treballar-hi, fer front i diem si l'any que ve, quan els serveis tècnics parlin de si hi ha una modificació de pla de sanejament, doncs aquesta dada, que el 22 va ser de 190.000 euros negativa i el 23 va ser de 488 negativa, tenim una mica el tom a l'inversa. Hem de pensar que el pla de sanejament aprovat anteriorment, la proposta que feia pel 23 era de tenir un romanent de tesoreria per despesa general ajustat negatiu de 25.000 positius. I estem a 488 negatius, mig milió de diferència. Per tant, crec que alertar això i com a mínim saber quina és la situació que estem, no creiem que això hagi d'anar en compte de l'equip de govern, al contrari, i em consta que això ha d'anar, ha de generar ganes, força, empenta perquè l'Ajuntament sigui capaç de revertir aquesta situació. Simplement ara hem detectat això, ho hem d'anar fent un seguiment i veurem. Una altra cosa que m'he deixat abans, que no ens ajuda, i tampoc és culpa vostra. Tristament, no només tenim la pòlissa al pla de sanejament, el deute del mandat, sinó que aquest 24 s'han tornat a activar les regles fiscals. Perquè ens entenguem, o perquè la gent ho entengui. Les regles fiscals són uns mecanismes que té el govern central que limita l'acció del govern. Per tant, és una dificultat més. Deixa gastar més de no sé quan. O sigui, tampoc ens ajuda. I no és una cosa vostra, és una cosa que ve de fora. Però portàvem uns anys sense haver de seguir les regles fiscals, aquest 24 han tornat a entrar i això no ens ajuda. Quan parlem de millorar el finançament dels ajuntaments, dius, jo soc pessimista en el sentit que crec que tots estan d'acord que un canvi de finançament dels ajuntaments és un canvi gran, potent, molt estructurat, i això pel moviment polític, per Catalunya, per Espanya, serà complicat. És en aquest sentit que ho dic. Això no treu que les demandes dels ajuntaments, d'entitats supramunicipals, l'associació de municipis, el municipalisme en general, n'hem picat la porta i, per tant, penso que estan veient que algunes concessions han de fer, com tu molt bé deies, aquests increments del fons de recuperació, que més val això que res, però penso que no resolen el problema de fons que tenim, d'acord? Simplement volia aclarir aquests 4 punts al marge en relació a la teva intervenció. Jo agraeixo molt la teva explicació perquè crec que és molt neta i molt realista, vull dir, així de còdic i no anava
un plan defensiu ni molt menys, sinó un plan de realitat. I quan us parlo del geriàtric i de la llar d'infants no parlo en clau que hi apostarem, com bé deies, sinó que és simplement salvar el geriàtric i la llar d'infants. No estem parlant ni molt menys d'apostar-hi ni de dinamitzar, simplement és salvar. Purament la paraula seria salvar el geriàtric i la llar d'infants. Que quedi clar que no és ni molt menys per posar-se la medalla, sinó que és un tema purament de subsistència pur i dur. Així de clar ho dic, vull dir, perquè no vull pas que pensis o que penseu que aquest tema va així, i per tant només hi ha aquest tema que volia destacar. Per la resta crec que tens tota la raó. Des d'aquí, quan es va entrar en aquest ajuntament, com bé has explicat, hi havia un deute de 1,8 milions d'euros i per tant el que s'ha fet ha estat anar reduint. És veritat que la reducció es preveia tornar del vol dels 400.000 euros anuals, més o menys era la previsió que es tenia. És veritat que degut a tots aquests temes sobrevinguts, el que es torna anualment són uns 250, una mica més, però és 250.000, i per tant el deute s'ha reduït de 1,8 a uns 900.000 euros, per tant, a 700.000 euros, per tant estem parlant que s'ha reduït en 5 anys i pico 1.100.000 euros el deute d'aquest ajuntament. Per tant, jo crec que el camí és bo, evidentment podria ser molt millor, com bé deies, podríem estar a zero, podríem estar positiu, però poder anar retornant aquests 250.000 euros anuals que estem retornant, com bé dius, que potser no venen ni la legislatura passada ni l'altra ni l'altra, sinó que ve d'un cúmul de circumstàncies. Jo crec que és una cosa molt positiva i evidentment ojalà es poguessin tornar tots de cop en un any i acabaríem el tema, però evidentment nosaltres també al camp rodó ha d'anar treballant, ha d'anar fent, i per tant el que vam fer va ser flexibilitzar el retorn de deute, una cosa que s'estava duent a terme i que se segueix duent a terme i que crec que és molt positiva. Vull dir, saber que cada any es retorn i que es va reduir de 1,8 a reduït a aquests 700.000, jo crec que és una bona notícia i com bé deies tu, ojalà fos del positiu de 25.000 euros, però la realitat és una altra. Intentem fer el retorn màxim que podem cada any. Ja ho sabeu que en pressupost sempre hi ha una partida molt important que és la de retorn de crèdit, i així es va fent aquesta flexibilitat per intentar anar retornant. Agraeixo les explicacions, em sap greu si ha semblat que era defensiu, no era en cap moment defensiu, sinó que era purament explicatiu, perquè les circumstàncies que hi ha a dia d'avui a Camprodon no són bones, el fons de cooperació no col·labora ni ajuda, les notícies són menys bones del que voldríem, i a partir d'aquí, evidentment, agraeixo l'explicació i crec que ha estat molt net, per tant, no tinc res a dir més de l'explicació que has fet i disculpa'm si ha semblat que ho puc dir. Perdoneu, portem gairebé una hora i mitja, ja us he dit que teníem només 2 punts, però eren 2 punts que crec que, com podeu veure, penso que són importants, són determinants. Només animar-vos a aconseguir revertir la tendència que tenim. Al cap i a la fi tindrem moments per seguir fent aquest seguiment. En breu, en poc temps, tindrem el tancament del 24, ens generarà una liquidació de pressupost, un tancament, una compta especial. Bé, per tant, tot això ho podrem tornar a veure el 2024 com estem, i bé, com sempre hem fet, en aquesta situació econòmica. Jo penso que hi ha equips i gent amb ganes de fer oposició d'aquella encarnar-se que podia fotre aquí les estripades. Nosaltres ja sabeu que no és el nostre tarannà. Això no vol dir que haguem de mirar cap a una altra banda i no estar pendents, i això aneu a treballar, intentarem ajudar tant com puguem i aviam si podem revertir una mica la situació. Només una última cosa, que hi ha vegades segurament que potser no estem a vostre, però fa gràcia perquè aquest pla de sanejament que ara aprovem fa una proposta de què s'hauria de fer el 24. Clar, el 24 estem a novembre, no sé si té gaire sentit. No? Vull dir, segurament que els tempos diuen ho heu de fer, els serveis tècnics diuen aprovar abans d'acabar l'any, però clar, veus i dius proposta pel 24, l'aprovem el 21 de novembre del 24, perdó. Suposo que el 24 poc podrem remenar, segurament que ens ho hem de fixar més cap al 25 i cap al 25. Per tant, a vegades, aquests plans de sanejament, que segurament venen no són vosaltres voluntàriament, sinó venen marcats per llei, i m'atreviria que a vegades potser per una tutela superior, potser ser diputació, però a vegades us ho tutela. Potser el pla de sanejament hauria de ser 25, 26, 27, que tenim marge de lloc, al 24 diran, escolta, el capítol, no sé, X hauria de ser de tant, de tant. Si diu, ara ja estic on estic, no sé què dir-te. Bé, un matís que a vegades
És el que diem, que hi ha coses a vegades una mica incompreses, que costen d'entendre i que ja us dic, no els atribuïm ni molt menys a l'acció de govern, sinó una mica com està la mecànica. Perdoneu pel temps, però com podeu veure, enteníem que era important parlar una mica bé d'aquest tema. El nostre sentit del vot, com sempre hem fet en temes econòmics, abstenció, i en breu suposo que tindrem pla de pressupostos 2025, que lògicament venen, però venen condicionats, com no podria ser una manera, en tot això que no sé. Una cosa ja sabem pel proper pla. Que no hi haurà gaires canvis en el pressupost, com bé us he avançat, vull dir que el pressupost serà molt semblant als anteriors, no hi haurà gaires canvis una mica per la vinculació que dèiem amb el pla financer, per tant no hi haurà canvis substancials, per tant serà molt semblant a l'any anterior. Doncs si us deixem el votaríem aquest punt per acabar aquest ple. Vots a favor, abstencions, doncs aquest punt per aprovat per 7 vots a favor i 2 abstencions. Moltíssimes gràcies, gràcies pel vostre temps, com diu en Xavi, una hora i mitja, però molt agraït que sigueu aquí, molt agraït de les explicacions i ens tornem a trobar en breu per veure el pla de pressupostos. I ara avisar la feina que arribem tard.